la poesia no fa revolucions, no fa canvis per si sola, però sí que ajuda a transmetre doncs, unes idees, uns pensaments, ajuda a reflexionar. La poesia serveix per aixecar la veu, sí, però també pot ser en veu baixa, també pot ser per abaixar-la, també pot ser per aplacar-la. La poesia, en el fons, ho és tot i no és res. Crec que és una mica pretensiós pensar que la poesia està traient a flora coses que els altres no diuen. Hi ha persones que potser a partir d'un vers, a partir d'un poema, a partir d'una referència que s'hi troba, doncs acaben resseguint un autor o un marc de pensament. No sé si m'atreviria tant a dir a provocar canvis, però sí ajudar que es provoquin. Però si serveix per dir la veritat, sí, però també serveix per dir la mentida, òbviament. I a més, ja sabem que crear és artificiós, perquè estem fent alguna cosa. M'agrada la poesia que és compromesa, que és crítica, que genera discurs crític, però alhora també a vegades m'incomoda el poeta de les causes perdudes, el poeta que de sobte es vol erigir com la veu dels oprimits, dels perseguits i que potser també viuen còmodament des de les seves cases. Per mi la poesia és cultura i com que és cultura el poder és el de la cultura, justament. I de poder en pot tenir molt, sí, cap a la bona i cap a la dolenta fórmula, perquè té capacitat de mobilitzar, no m'imagino que la poesia mogui, però sí que m'imagino que la poesia sensibilitza, perquè en el fons són emocions. Majoritàriament la poesia catalana s'hi veu o s'hi deixa entreveure tot el malestar social que inevitablement vivim i que per tant, no sé si amb l'etiqueta de poesia social o no, hi ha molts poetes i moltes poetes que en els seus versos, en els seus poemes, apareixen realitats fotudes i precàries que tots tenim, apareix la crítica al patriarcat, apareix les múltiples crisis que vivim, ja siguin democràtiques, socials, econòmiques. Penso que és un país molt petit i que com més veus hi hagin, més diferents i més estils estiguin jugant i duent a terme, més rica serà la nostra cultura. Sí que té molta importància, clar que sí, la poesia social, diguem, o de crítica social, però també té molta altra importància altres tipus de poesia que puguin ser molt més filosòfiques, més refinades, més espirituals, més el que vulguis. A mi el que m'agrada és veure de tot. I en el cas de si pot oferir solucions, jo crec que la poesia no pot oferir solucions, les persones sí. I aquest és el compromís, diria jo. Cadascú que sigui responsable amb allò que diu i allò que manifesta. La poesia, més que solucions, pot oferir reflexions, pot oferir obrir conflictes, visibilitzar o fer emergir contradiccions, o pot ser crítica fins i tot això, al sistema capitalista, al sistema patriarcal, és a dir, la poesia, en aquest sentit, pot fer emergir tot això. La llibertat és un estat, permanent, sense fronteres. És oferir amor clandestí com una droga, a plena llum del dia. És no claudicar l'intent, és sincerar-te la llibertat. És conviure amb el desordre del desig i no justificar-te. És blasfemar i fugir dels visionaris. És condemnar-te a l'oblit dels capatassos. És dignificar mots com subversió, insurgència, autoorganització, la llibertat. És desmitificar i fer caure totes les estàtues. És suprimir definitivament la falsa amistat amb traïdoria, és profanar la voluntat de control del misticisme, és abolir el pecat, la mala consciència, els remordiments de la moral perversa que t'han inculcat en escoles tenebroses, com palaus, com presons, amb patis enormes, on només podies donar voltes. La llibertat és un hemicicle buit, un mentider coix, un dictador mut, una rumba ballant al voltant d'una foguera i les calces de la veïna fent de bandera negra a l'estenedor de les il·lusions completes, de les utopies acabades, de les conviccions que han deixat de presumir, de les cançons que han deixat de ser himne, mentre l'últim ideari ens escalfa els peus i ens ajuda a fer el sopar a la llibertat. La llibertat és treballar poc, molt poc, i llegir molt, i deixar el llibre sempre que puguis. És suprimir el prefix de la paraula sexual, és estimar, és estimar, és estimar, i punt. És descobrir el plaer i potenciar-lo, és emancipar-te del tedi, és la vida juganera, creativa, la pervivència dels dubtes, l'abolició de totes les condemnes. I tu? I tu? I tu, de quin color dius que és això de la llibertat? Era molt difícil eliminar totes les ombres, els clarobscurs, els angles morts, les zones fosques. La nostra història tenia la bellesa del fang, l'olor d'infantesa entre Montjuïc i la zona franca, com de l'oblit al silenci, del polsim a la destrucció, a la llibertat. La llibertat anava descalça, eres la navalla i la llum, una mala nit, una mala addicció. Eres el sexe, sexe fosc i descontrolat, de carrer, de cantonada, amb llum somorta, morta, com la nostra filla, que mai no va tenir ni nom. Avui camino pel carrer del malnom, més enllà del dolor, a tocar del dubte, m'hi perdo, t'hi cerco, t'hi veig, tota tu, tota arrel, tota estrangeria, tota record de sagnanta, dins la blancor d'aquesta carnisseria islàmica. Ja ho saps, la nostàlgia sempre, sempre, sempre hem de matar-la, mirant a l'est. Si hem de morir, que sigui aquí, entre els vermells i les olors, lluny de la lírica, amb els genolls regalimant pel terra brut, els cops al mur, el Delhi Express, les embestides, si hem de morir, que sigui aquí, en aquest búnquer xuclador de voranància, cos obert d'ansa macabra, de la vida que ens fa nosa i se'ns en fot, el bombardeig, la sang al mar, la puta sida, si hem de morir, que sigui aquí, i llavors sí, ja pot plorar la poesia. Ignores el que va voler dir-nos Hugo, però en cada cementiri de cada ciutat hi ha una perifèria i uns nens que hi juguen absents. Podríem tornar aquí, amb la tempesta als genolls, amb els crits de l'àvia al balcó, abandonar la palidesa, molt abans que el mar s'hagués convertit en aquest paper de plata sense fars ni possibilitats de fugida, molt abans de l'ansietat dels neons, de les parets vermelles i foradades, molt abans d'aquest fum marró que inspirem amb desesperació, com qui llepa una llàgrima, molt abans que ens haguéssim de tapar els braços, del desig de gotejant en el blanc i dibuixant formes estranyes, com un crit ofegat pel dolor, com quasi una paraula, molt abans de reconèixer que només som això, aquest cos que avança lentament cap a la seva descomposició, cap a la seva podridura, batega l'esqueix i brolla, com un trau de sang, com qui expulsa una vida, no ploris. No és veritat que dins de cada cicatriu hi deixem empresonat un amor, o que la felicitat sigui l'absència del plor, la temptació d'un suïcida. No hi ha res més que aquest esfondrament, que la transformació lenta dels llocs que ens han vist créixer entre descampats i controls policials, un cos que ens delata. No hi ha res més que aquest poema que se'm moren els llavis. Pren-lo, si vols. Escriure-ho és no deixar-te desaparèixer del tot. El trobaràs allà on totes les línies del metro s'acaben, allà a la desembocadura dels somnis de la nostra gent, allà on aquell dia vas plorar pels carrers de Bilbao, pel cel del port de Passaia i tots els espersors van obrir-se de sobte. Ens ho vam prometre. Nosaltres, cap nom. Nosaltres, mai, cap nom. Barcelona. Calamitat. Una multitud encaputxada apunta al Macba i dispara. L'anonimat es multiplica, hipertrofiant el desgast de les vostres idees caduques. Ningú no ha parlat de pistoles avui a Sant Joan. Serpenteja la vesprada dels teus ulls, lluernes sobreexcitades per no volar, per no voler, puig decauen, èlitres enquitinades, i 1.100 peus ens acompanyen, i els teus ulls, dels teus ulls, no em faré parpelles de tel, ni pestanyes de salts a l'Spiegelgasse. Ja no brama, només gemega, un fil ben prim de mala lletra, d'història bruna, que subjuga en l'afonia de l'oblit i t'esperona. Ambiciosa cantarella del que escriu el que no creu ni viu malviu, d'un èxit d'il·lusió que es torna pedra, crema, estripa, transfigura, el sempre així, la pròpia passió de l'existir, de l'estraper-lo, a l'entrelínia, oprobi que es globalitza, fins jo sentir. Aquesta és la qüestió. la pròpia insubordinació de ser tu, ets tots els que són i els que encara falten tu, voldries una descripció més precisa, maleït policia, però jo només parlaré del perfum natural de la pell, el descrèdit, es forja amb paciència, l'abstenció està en el vent i tu estàs afònic, però hauries d'acollir el molinet de fora al balcó abans no te'l fotin pels colors, no pateixis, hem d'estenir les banderes, policromia, destruir l'imperi, destruir l'amor, destruir l'art, l'art de veure morir el dia, Meluard, l'art dels cossos rebentats en el plany de l'edat primera, primera hora i sota terra. És on es couen les meravelles, l'art dels innocents i també de les migdiades, erotisme de la dansa dels teus ulls que fugen, per enlairar-se agafen embranzida i es clouen, desapareixen, res. No detura el decurs d'allò, que és inevitable, conspirar només a cada cantonada, poc més, poc tu pensaves, que de la sang d'un porc en farien botifarres, balles de nit. Tot el que de dia amagues, t'exhibeixes, i et saps quimera, trencada la frontera, refrega't a ritme d'un gemec que no t'espera sense divisa, cadascú cull el que somia. I a l'armari acumulem contradiccions, moratòries, mira les parets, malviu a la intempèrie, alguns han guixat tots els llibres i ara fugen. Jo plagio perquè em sé tan sols inici, l'inici de tots els inicis, ja ho veus, la bellesa de l'Acer Cortena és inqüestionable, cap paràbola no és innocent. Absent, arrossegues la barbària del menyspreu i calles, per no ser. Qui parla de neutrals ja desmenteix les seves paraules. Afirmar mentint també és afirmar. Distorsiona o posiciona, presó, de cotorres grogues, manicomi, doncs sí. Ja que m'ho preguntes et diré que sí, que friso per fotre una bomba al Camp Nou, per alliberar el més sagrat dels temples, de l'aròs, del brill, de les crisàlides, del cant, de la palinòdia, dels missaires i conquerir el Gaudi, sense ismes i sense istes, metamorfosi lapidària, de l'entull de marejar-nos amb pèl pirata que et fecundi i t'embolcall amb cel·lofana, la Sagrada Família només es podrà prendre quan floreixi primavera. Vingut el bon temps, esdevindrà fortí de la Sagrada Família dels vividors i ja no hi haurà actors, només indignes. La paraula votada últimament s'ha posat de moda. La recalla no tant, però és necessària. Du corbata de les cantonades començarà a regalimar la mística de la conspiració per esdevenir conspiració mística del present de cada cantonada. La nostra banda no té ni cap, per això et conec per la mirada, que és blava i salada com de melmelada. Si no et desendolles aviat, la cibernètica començarà a absorbir-te, llença el llibre i comença a escriure el que no et deixa ni viure, és la maleïda ombra el que ja no t'acompanya. No hi ha prou paper per preveure el que el no res declama, reclama, exclama, atura't! Atura't a pensar, o fes una bogeria. L'últim profeta va morir en una creu, o en una foguera, ens és igual, demanava perdó de genolls aquí, al costat més pelat d'aquesta plaça, Nosaltres no prohibirem ni les prohibicions. Doncs que no ho veus, res no pot ser tan dolent com allò que et diuen que és boníssim, avorrit de tants solsticis peregrins. Hem descobert la provisionalitat del tacte, efímer esgrafiat de la paraula, ets la fúria que arrossega les fulles d'hivern i els secrets de les madones, camines entre l'oreig que t'acarona i et saps definitiva, remor de tantes dites, els teus ulls no són estels, cauen llumetes del cel, paragots de les deus atàviques, ritme frenètic i avial, sues de gust, i em saps conscient, malgrat l'inconsciència de la meva percepció eixamplada, milers de plèiades mortals que s'abraonen, bocins i més bocins de carn, però la gota de sang sempre perdura, roman, brilla com un diamant o una heroïna il·legal de present ben presentista, tot es consumeix o es difumina, l'Outremont s'amaga més enllà de la Bastilla, entre desviaments i roba vella de segona mà, molt més cara que caríssima, i diu, Déu és d'edà, i res n'és involuntari, i diu que et miro perquè em mires, i esclata el Consolat, la Pedrera, i aquell banc modernista que els gossos els hi empixa, però tu em mires perquè et miro, i tot d'estrelletes al meu cap, i bandes sonores, i tu no ets ningú, i jo no sóc ningú, i tots som artistes, pagesos, contrabandistes, i entre la FNAC i el MNAC, la diferència només és d'una lletra, blancor transparent que t'enlluerna, tot com una consigna que explosiona, blanquí perdura en els teus ulls, pur instint de resistència, desacates la pervivència en l'obediència i del fluir floreix la no escultura i la gradació de flux en la sutura, en la recerca, èxtasi insondable dels cossos sorgits del més aquí, del vent endins, d'allò de dintre que et crema perquè sí, sense saber-ho i sense evitar-ho, i tot ho impregni, ho encomana aquí i així, per no finir, suara, en aquest punt on t'entrebanques i em mires dient que no ets inici, ni mort del mot que no s'inventa, descoberta d'una evidència que sabíem rebregada, clausurada, difunta descomposició de cada albar on t'amagaves i ara ho vius per afirmar-ho clar, sense recança ni meritòria, rima remengada, compassada, assumpció del mot que fou la mort. La mort no és crònica ni clínica, sinó absurda i enigmàtica, com totes les preguntes que ens delaten, com totes les preguntes que ens delaten, com totes les preguntes que ens delaten. No? He fet, de facte, l'acte de vida, del viure, quan no habita veritat, perquè tria el repte de l'emoció no ociosa. L'ossa és molt major que això, que no habita, sinó amb toma a poma, amb dues mans, amb tres cervells i la ceba, que entesta no entreteniment, sinó cap teniment de no estar reclosa ni exclosa del risc, perquè crea que sí, que és així, el lloc on sempre ja es pensa sa o sal, segons se'n voli, o se senti bé, mal, vaixella o gràcil, i salti al ple o al buit de la carrera, tant si crea d'hora, matinada o mar de forns. Mentes i menges sense apatia, que van de cap als peus de la pensa fins a la sacietat de construir món o llimona, amb aplom i ploma, un do i la doma que calça apunta a posar-hi fetge i mà. Oi, mama? Com qui dona el ventre al pa. Oi, papa? Ara ja hi és tota, ja hi sòmines amb l'abecedari, les idees escampades d'una ànima alada que, si ve de cara, és cultura, que té les forces, la cella i les celles, també paral·leles, i esqueixos i esquelles, perquè el raure en l'univers, quan vers s'hi fica, és l'estat que revela, es revela, i com una maragassa bufa enllà dels rèptils i dels ceptres perquè albira corrents als aires per a les caixes estanques i altre cop els riscos rics de ser-ho, com les fixacions gens ximples de dir vida i obrar. Oi, mama? Eix i eixa revolada d'una criatura, bèstia decidida, vaca xuta que s'alça i asfalca la terra i allibera el què? El recrear-s'hi, que segueix en línia una interpretació de llims o de llimacs del cervell, altrament imaginació, molt més enllà del sí i del no, que sí és ambivalenta o absenta que no absent, perquè erra i balla els plecs, costures per les juntes, pel ple de les butxaques, que esperen la nansa, esperanança d'ensacatar lent, que fa lenta i cala més valentia, que faci moneda xavalla per vestir, per ser objectivament subjecte, amb tot i tota causa, l'efecte de fer, amb naturalitat, l'amor que no amo, com a flanc, emoció, moviment motor del mot, el motiu del mutar, de formar, transgradir, ments, esteses o enteses al sol i a la lluna de cada cas. I amb radicalisme, riure, com a drap o mocador d'un fenet, amor, espessor i expansió de personar-se en l'únic viure. Després, abocar-lo. Convidar a la bar a un pastís elefant d'aniversari. No fou l'actriu un osset de peluix. Perdonar el capellà sense resar ni fer resar ni un salm. Un trapezista recorrer un corredor amb flotador. Un atleta nedar com un peix amb neoprè. Una noia de no gaires anys es feu passar per lladre. Un cuiner es tornar cuinera per plaer i de ple dret. Construir, la filòsofa, un robot de cuina immens. Un trapezista obès es movia en bicicleta. S'escoltava les plantes al jutge penedit. Odiava profundament els nens i nenes aquella monja. Presumia l'alcalde d'anar d'aixetat i de no tenir res. La veïna no era menys domèstica ni salvatge que el seu gat. El futbolista sempre duia el llit intacte a la butxaca. Cantava portes cosits el biòleg de teixons mai vistos. Va robar el banquer a casa seva. El fotògraf s'apassionava amb tot allò fosc, caducat i caduc. Feia de Balena, la ballarina, per voluntat pròpia. S'inflava com un globus el pallasso presumit. Fertilitzava el vigilant les plantetes del parlamentari. Sonoritzava un sord a tota l'orquestra municipal. El cec va matar la més bonica. Ni un mal de cap va tenir mai el farmacèutic. Van menjar i passar figues les noies seques del dematí. Anava baldada la senyorona o senyora Pona. Era escadarlenca, la diva de l'Òpera Reial. Casa de llana fina tenia el més llop de la historieta. No havia plorat ni resat mai, mai la vella vella. Tot hora fornicava per tocar cel el Déu existent. Homosexual era Jesús i transsexual seria ara. I reitero que no sé per què els cadenats es fan a la mida de la boca, el prou de cada nosa, l'enquistament del dia sencer, la banya que sobresurt i fa bruta la set. El pes del martell és la fondària del clau i és difícil no fer el crit en un paisatge tancat. És un tros de pànic que es fragmenta com un vidre i se't queda en una espera latent d'evolució, perquè és l'os que mou la duresa i per la blanir de les feres, pels mals de cap, és necessària la seguretat amb què es fa estructura. Es mor el fons magnètic, amb comoditat i despreniment. Se sobreposa, tira per l'avinguda i desapareix en una porta pesant, com un túnel de pensament estàtic, monumental en l'estretor, que prem des de l'esquena i marca en blau la força emprada. Però passa. Segueix el conducte, que no comunica enlloc, insisteix en la duresa del colze, que no permet doblegar-se. T'ajaces i et quedes en el mateix lloc on eres. I t'esplegues al món des de l'orientació que no condueix al valor real del cos, que s'extenua i tira mà allargant la massa, es descol·loca i s'entén tot com un procés d'involució sense instint. No funciona, perquè no es concreta en cos sinó en forces foranes. El cul, que en aquest cantó de vinentesa, per dura que sigui la base, perquè és fàcil renunciar a les comoditats quan no hi ha altre llit que contempla vida, és fonamentalment una injecció que no vacuna, infecta buits i regenera la complicació. Sol, sol, no t'hi quedes mai i costa viure amb tant d'estranger viral. Sol, sol, no t'hi quedes mai i costa viure amb tant d'estranger viral.